El podcast de Recomana, 3 Cítrics. Hola a tots, benvinguts al podcast de Recomana. Obrim la sessió de 3 Cítrics on els nostres crítics trien, remenen, recomanen i comenten la cartellera teatral. Avui ens acompanyen Alba Cuenca, Martí Figueres i Gabriel Sevilla. Què tal, com esteu? Hola. Hola. Gràcies a tots tres per venir en aquest primer Cítrics de la temporada. Una temporada que ha començat amb aquesta notícia del rècord històric d'espectadors als teatres de Barcelona, i subratllem això de Barcelona, perquè la xifra que dona EDCA fa referència a aquests teatres barcelonins de 3 milions d'espectadors. Era una xifra que es perseguia des de feia anys, que s'ha aconseguit. Cada any ho sentíem, això, hem d'arribar a aquests 3 milions. Feia això el 2011, hi havia hagut aquests 2,9 milions d'espectadors. Què us sembla aquesta dada? Una dada, com se'n diu això, centrista, barcelonocentrista, no? Perquè al final el teatre s'expandeix més enllà de Barcelona i ja fa temps que aquesta dada està més que superada arreu de Catalunya. No sé exactament m'agradaria saber a nivell de Catalunya en quin còmput estem. No, a veure, moltes altres xifres jo no conec. La qüestió és aquesta, és que tenim cada any la versió, les estadístiques d'EDCA, i EDCA és no només Barcelona, sinó els teatres que es fa a les sales de Barcelona que estan registrades amb EDCA. Llavors, això és una molt bona part del públic que hi ha, però evidentment no és tot. És a dir, si tu penses espectacles tan populars com el Pàrquing Shakespeare, això es fa a l'aire lliure, podem fer un Shakespeare al Parc de l'Estació del Nord i això no surt, no? O si aquí al Fabra i Coats es fa qualsevol espectacle, la mesura en què tampoc està registrat tampoc compta. Llavors, el que dona EDCA és veritat que és la gran majoria, vull dir, té un caràcter representatiu fora de tot dubte, però no és tot el que es fa i és veritat que és teatre a Barcelona de les sales que estan registrades amb EDCA, que és una part. Que és una mica, en el fons, parlar també de la indústria, no? Perquè és també el que tenim i el que tenim de referència, no? És amb el que podem comparar. Sí, ara també estaria bé que es milloressin les condicions de les persones que hi treballen, no? Perquè l'índex de precarietat entre la professió és molt bèstia, llavors com pot ser que hi hagi aquest desnivell entre grans espectacles que ho peten i tanta gent que no pot cobrar pràcticament ni el salari mínim, no? Hi ha un article també a Temps de les Arts de l'Andreu Gomila que també recomanem llegir, on parla d'aquesta comparació, d'aquestes bones xifres, i diu que hi ha diversos motius objectivables, com són l'augment considerable del pressupost públic. El 0,7 d'inversió de la Generalitat, en el qual estàvem abans, en cultura era molt curt, diu, i una vergonya majúscula en un país com el nostre. Ara tenim el 2% a tocar, i és clar, s'ha assolit la xifra d'aquests 3 milions d'espectadors. Amb més diners els teatres poden obrir més dies, i una mica en aquesta línia que deies tu, no? També de si les xifres són bones, doncs que millori també, no? Tot. Sí, la inversió és bona. El que passa és que també és veritat, ho deia l'Alba, és que hi ha una grandíssima diferència entre els espectacles que estan a principi del rànquing i tota la resta. És a dir, si tu veus els 5 primers, tens el Mago Pop, que és el rei absolut de la cartellera, que està al doble d'espectadors del següent espectacle, que és de Producers, i ja tens l'Escape Room 2, tens l'Impro Show, els Chicos del Coro, però clar, quan veus aquests espectacles, te n'adones, jo no sé si us passa a vosaltres, però jo com a espectador que em considero freqüent de teatre, me n'adono que el top 5 del rànquing no representa massa el tipus d'espectacle, la tipologia de proposta que jo miro amb més freqüència. I és el tipus d'espectacle que és més vist. Llavors jo crec que ahir tenim com una bretxa enorme entre el que el veu la majoria de gent i el que podem veure els crítics o els espectadors freqüents de teatre. Doncs dit això, continua tenint sentit això, doncs que vingueu i ens expliqueu i que trieu de la cartellera alguns d'aquests espectacles i no quedar-nos només amb aquestes grans xifres que segurament hi ha, o aquests grans espectacles que no ho necessiten, no? El rànquing de Recomana. Obrim el rànquing de Recomana fet a partir d'aquestes valoracions dels crítics de Recomana. Com sempre, recomanem que entreu al web per poder llegir les crítiques completes. El número 5 del rànquing
I tenim Eufòria i Desazón a la Beckett. Jordi Bordes diu a la seva crítica, recomana la jove companyia El Eje demostra maduresa. Eufòria i Desazón és una peça estranya, inquietant, de personatges perduts en un laberint que els porta a un infern. Judit Martínez també recomana, diu, no hi ha tema, no hi ha trama ni argument, ni els personatges es mouen a partir d'objectius. Eufòria i Desazón és una lliçó de teatre diferent, d'un codi cíclic encotillat en una lògica d'obra de teatre lineal que cal acceptar per entendre els valors de la proposta. I amb tot la ment ens traeix i ens porta a buscar-hi lectures. Això està al número 5. Al número 4 hi ha Jauria, la reestrena d'aquest èxit que es va veure al Romea i ara es pot veure al Goya. Aquí en vam parlar amb el Gabriel, no sé, Martí, també i Alba, vosaltres que l'heu pogut veure, bueno, i també Gabriel, no sé què us sembla, aquest èxit i aquesta reposició, una mica en la línia que dèiem, perquè hem començat realment la temporada amb moltes reposicions, no? És una proposta paradigmàtica d'un tipus de teatre social que es fa ara i que s'ha de fer i és realment un dels grans textos que crec jo que ha fet Jordi Casanovas en aquesta faceta només del teatre documental i bueno, jo crec que és una peça super ben feta, super ben treballada, molt ben dirigida i molt ben interpretada, i la feina que fa Ángela Cervantes, el Quim Ávila, el Francesc Cuéllar per mi especialment, i tota la resta ho fan super bé. I jo vaig tenir la sort, també, com tu, Gabriel, de veure el primer muntatge, sí. I ara més recordo, bueno... Amb la Maria Herbàs. Sí. Amb la Maria Herbàs, i a més era com a època sortint de la pandèmia, anant a Badalona a veure-ho, i bueno, uns temes molt xungos, a veure si podíem sortir o no, bueno, aquelles èpoques, no? I jo recordo en aquella funció haver quedat enfonsat literalment en la butaca. En aquesta no em va passar, probablement perquè el factor sorpresa, diguéssim, que ja l'havies vist. No sorpresa, no? Però, exacte, no? Però sí, vull dir, recordo que em va ser una bufetada en tota la regla, no? Sí, jo crec que és molt bo que reposi aquesta obra, primer perquè hi ha demanda, és a dir, es va fer l'estrena a finals de la temporada passada i va exhaurir entrades, llavors és de justícia que reposi, i a més, com deia Martí, és que clar, aquesta és la segona versió, la primera amb la Maria Herbàs, que es va estrenar a Madrid, al Teatro Kamikaze, tenia moltes diferències amb la que fan ara i jo crec que el que és interessant és veure com ha evolucionat la peça d'una versió a l'altra. És a dir, en la primera tenies una víctima que havia de fer més el paper estereotípic de la víctima, no? Estava com molt trencada emocionalment, tenia fins i tot una veu molt dramàtica, i aquí s'han permès, amb l'Àngela Cervantes, fer una víctima que en molts moments ho estava passant bé, però que no per això estava consentint amb el que li van fer. Llavors, jo crec que és la gran peça del solo sí és sí, és a dir, si penses en la que ha fet Vicky Luengo, la de Prima Facie, aquesta no és no, perquè aquí sí que és una víctima que diu clarament que no i pateix la violació. Aquí és una víctima que no ha donat el seu consentiment, que s'ho estava passant bé i que rep, diguem, aquesta agressió sexual. Llavors, crec que són dues obres que marquen molt bé el que ha sigut l'evolució d'aquest debat social. La pròpia Jauria, d'una versió a l'altra, marca com hem anat evolucionant, jo crec, socialment, respecte a la percepció i a la representació de la víctima, i jo que es torni a fer i que es vegi em sembla una meravella. De fet, jo crec, ho vam comentar potser l'última vegada, jo crec que és d'aquestes obres que hauria de ser de visionat obligatori, però fins i tot als instituts i a les escoles, pels debats que pot plantejar després i pel fet de veure representada aquesta situació que d'altra manera és molt improbable que vegis amb aquesta cura i amb aquesta calma i amb tots els matisos que planteja representar-lo d'aquesta manera. Alba. Bé, jo havia vist una mica la línia que deia, jo havia vist la primera, aquesta nova no l'he poguda veure, però sí, també vaig sortir molt derrumbada en aquelles a Badalona també, i sí, és una obra que sigui una obra de temàtica social, que aconsegueixi exhaurir entrades i que sigui
que tothom la vagi a veure i que ompli grans teatres és una bona notícia, no? Que a vegades sembla que el teatre més social estigui rellevat a l'escena petita i no, pot ser també escena gran i pot moure també a masses. I després també públic jove, també jo el dia que hi vaig anar vaig poder veure que hi havia doncs, molt públic jove, com dèieu ara, que és tan necessari, no? que vegi aquesta obra. Doncs molt bona notícia, en aquest cas Jauria, que continua omplint les platees, continua funcionant, i el número 3 d'aquest rànquing tenim en Dic Josep a la Sala Fleischer, escrita i dirigida per Marc de la Varga, amb Daniel El Higiénico, Montplans i Pau Vinyals. Anna Prieto diu, recomana, en Dic Josep parla de fracassos i revessos, de creació, confiança i remuntada, de persones lluminoses que de vegades són com forats negres. Fa una radiografia del present en una ciutat del tot transformada en nom de l'olimpisme i el turisme. I sobretot ens ofereix 3 emocionants, vivíssimes interpretacions que se'ns emporten com un vendaval. Al número 2 del rànquing de Recomana hi trobem En mitad de tanto fuego, d'Alberto Conejero, dirigida per Xavier Albertí, amb Rubén de Guia, de qui Ramon Oliver recomana, diu, equilibrar interpretació d'un Rubén de Guia que deixa a la vista tot el desconcert, tota la tendresa, tota la fragilitat i tota la ràbia imponent que travessa el seu personatge. I sortint d'aquí aneu a veure aquesta obra, no? Uns quants, em sembla. Sí, anem a aprofitar la reposició per veure-la. Amb moltes ganes, la veritat. Doncs està el número 2 del rànquing de Recomana i el número 1, redoble de tambors. Tenim Tots ocells a la Biblioteca de Catalunya, que aquesta és l'obra que justament ha triat el Gabriel Sevilla per comentar avui, aquesta obra de Ouad Jimouad, dirigida per Oriol Brogi, amb un repartiment que és esplèndid, el Guillem Balart, Xavier Boada, Joan Carreras, Mercè Sisteró, Marisa Josa, Míriam Mogles, Xavier Ruano i Clara Segura, i veient aquesta obra, tu deies a la teva crítica, Gabriel, que el repartiment és la joia de la funció, i veient l'obra jo pensar, la Perla 29 està fent les funcions com gairebé de companyia de centre dramàtic nacional, no? Allò d'agafar projecte ambiciós, actors d'aquests excel·lents, és que no et pots imaginar un millor repartiment per aquesta obra, no? Totalment, i a més que arriba en un moment, crec que molt adient. És a dir, el que té l'obra és que és una estrena que va fer Mouawad al Teatre de la Colina, a París, que és el que ell dirigeix, el 2017, llavors ja fa 7 anys, però clar, aquí es programa el 2024, la temporada passada coincidint amb el grec, ara es reposa, afortunadament, fins a finals d'octubre, i clar, arriba en un moment en què ja fa un any que tenim de nova i trista actualitat tot el conflicte d'Israel i Palestina, de manera que, diguem, l'últim capítol de tota aquesta guerra és un capítol que Mouawad no podia tenir en compte quan escrivia aquesta obra. Evidentment, la història és molt més antiga, té 70 anys, llavors ell sí que coneix molt bé la història. Però clar, el fet de que coincideixi en cartellera un fet d'actualitat que estàs veient al Telenotícies li dona una empenta política i dramàtica enorme que et fa plantejar-te moltes preguntes. I tu creus que l'hauria escrit diferent o la rebem nosaltres diferent? Perquè clar, és molt important això que dius, clar, el 2017 i ara estem veient totes aquestes notícies tan nosaltres la rebem diferent, això segur. De fet, a mi el principal problema que em plantejava, més enllà de les seves virtuts teatrals, que ara comentaré perquè són moltes, a mi em plantejava un problema més a nivell polític, perquè és un teatre molt polític, i és que Mouawad, amb la millor de les intencions, fa com una crida a la convivència entre àrabs i jueus, per això diu tots ocells, no? Que en el fons som tots iguals i tractem de conviure, però clar, quan veus l'obra i al mateix temps estàs veient en el Telenotícies la situació de massacre a Palestina, tens una sensació de que amb la millor de les intencions és una obra que està políticament desconnectada de la realitat que tu pots veure als mitjans de comunicació. És molt bonista. Està carregada de bones intencions, però jo crec que té una equidistància que a mi moltes vegades em grinyolava. De fet, crec que la millor manera d'explicar-ho és el títol que respon a una llegenda persa que ell explica, sí. I és que hi havia un ocell que estava sobrevolant un llac amb els seus companys, ocells, i llavors ell veia els peixos que hi havia a l'aigua i ell estava fascinat amb aquesta imatge dels peixos i volia unir-se. I clar, els seus companys li deien, però tu estàs boig, si et capbusses a l'aigua no podràs respirar i moriràs. I llavors, clar, aquest ocell es resignava a no anar a l'aigua, però cada vegada estava més frustrat, estava més trist, fins que arriba un punt en què diu prefereixo morir intentant-ho que no pas resignar-me la resta de la meva vida. I clar,
s'enfonsa l'aigua i en aquest moment, segons la llegenda persa, màgicament li surten brànquies, màgicament pot respirar sota l'aigua i es produeix doncs, la integració, no? La conciliació dels contraris. El que li havien dit que era impossible, de sobte és possible. Llavors, tens aquí tota la metàfora de l'ocell amfibi, que és com la metàfora ben intencionada de que sí, podem conviure amb gent que és molt diferent a nosaltres. Clar, això ho tens representat en la història concreta amb un Romeu i Julieta, on tens la història d'amor entre el jueu alemany, que és Eitan, que interpreta Guillem Ballard, que és un expert en genètica, i la Wahida, que és una àrab americana, que és la que interpreta Míriam Mucles, i que fa una tesi en ciències polítiques sobre un personatge que és molt, molt important, que es diu Yeol Africà, que era un diplomàtic medieval que es va convertir de l'islam al cristianisme, i el dubte està en si ho va fer per convicció o per estratègia per sobreviure, no? I clar, l'Eitan i la Wahida s'enamoren, previsiblement acaben parlant d'herència, però clar, parlen d'herència des del punt de vista científic i genètic de l'Eitan i des del punt de vista històric i polític de la Wahida. I clar, arriba un punt, no faré spoiler ni estriparé la trama, però arriba un punt en què viatgen a Israel, la història es complica a nivell familiar, vull dir, tens l'enfrontament entre Romeo i Julieta i les respectives famílies o la impossibilitat d'unir-se, i clar, a poc vas avançant en el meu, diguem, en la meva percepció és que Muawat passa del que era una tragèdia, una mica Romeo i Julieta, cada vegada més a un format de melodrama, que és aquí on a mi comença a resultar-me una mica més inversemblant. A més, el que era una història amb un rerefons bíblic, evidentment, perquè estem parlant de jueus i àrabs, i a més, la família de l'Eitan parla obertament de la història dels jueus, dels camps nazis, etc. De sobte, Muawat fa un gir cap a la història d'Èdip i cap a un imaginari més pagà i més de tragèdia grega, i cap al final, no diré què passa, però diguem que a mi ja no em resulta tan convincent aquest desenllaç, em resulta una mica més bonista, i és on políticament a mi em grinyolava una mica. Ara, dit això, crec que és una peça enorme de literatura dramàtica, és a dir, jo ho vaig llegir abans d'anar a veure'l i crec que és un text d'una alta qualitat literària, per no dir que jo crec que és dels millors textos de Muawat, crec que és la seva gran obra sobre Orient i Occident. Més que incendis, que a mi és la que més m'ha agradat de lluny. I després parles d'aquesta poètica, realment hi ha frases impressionants. Clar, i a banda tens una molt bona direcció de l'Oriol Brogi, que jo crec que és el nostre gran expert escènic en Muawat, vull dir que ha fet incendis, que ha fet cels, que ha fet un abús al cor, i clar, el repartiment és immillorable, és a dir, tens a la Míriam Mucles, que jo crec que és l'actriu revelació d'aquest any a Barcelona, fent una Wahida meravellosa, tens Guillem Ballard, que ja no és revelació perquè el coneixem, però que també és un dels joves talents del teatre a Catalunya, i després, clar, si el pare, el David, el fonamentalista jueu, te'l fa Joan Carreras, que quan s'emprenya i crida és, diguem, jo no he vist una força escènica com aquesta, gairebé mai. La rèplica li la dona la seva dona, la Nora, que és la Clara Segura. Tens Xavier Boada, tens la Marxa Cisteró, vull dir, tens un repartiment que és un luxe i que jo crec que, a més, té la gràcia i l'atractiu de que veus una col·laboració intergeneracional, veus com 3 generacions d'intèrprets del teatre a Catalunya que funcionen molt bé com a conjunt. Llavors jo crec que és que no es podia trobar millor repartiment, i després la representació també està molt reeixida perquè passa tot al teatre de la biblioteca, i clar, la història de Muawat comença a una biblioteca. Llavors ja no és que sigui un teatre dins del teatre, sinó que és una biblioteca, la biblioteca fent teatre, no? És com una cosa molt, molt particular, i tota l'obra és en català, però van projectant sobre les parets de pedra de la biblioteca les diferents llengües en les quals es diu cada diàleg, perquè originalment havia de ser una obra que es digués en anglès, en alemany, en hebreu, en àrab, vull dir que és molt poliglota. I a banda d'això, crec que funciona també molt bé l'ús de l'audiovisual. Sí, dels cops on realment no et molesta i penses que té sentit, a més, perquè veus la cara, no?, dels intèrprets quan estàs d'esquena. Exactament. Jo moltes vegades som molt escèptic de l'ús de l'audiovisual al teatre, perquè moltes vegades em sembla gratuït, però en aquest cas tens platea a 4 bandes, llavors mai et perds una cara, un gest, perquè tens el pla contra pla en pantalla gran, i a més les pantalles et serveixen també per projectar tota la informació històrica i política en forma de telenotícies, però això és part del text de Muawat, és a dir, tu al text de Muawat tens el telenotícies del moment on t'estan explicant l'actualitat d'una invasió
d'Israel a Palestina, un atemptat de Hezbollah a Líban, vull dir, tens informació molt rellevant i que es dona molt bé a través de les pantalles. Llavors jo crec que a nivell de posada en escena, de la utilització de tecnologies, el moviment, que és important, no? Són molts personatges, un espai relativament petit, i crec que està molt ben coreografiat. Les interpretacions, està tot molt bé. Ara, l'únic punt que a mi no m'ha convençut tant, per trobar-li un però, ha sigut més com a teatre polític i com a text, aquesta mena d'equidistància ben intencionada que mirant la realitat del dia a dia, avui a mi em resulta una mica inversemblant. A vegades també potser la mirada pot estar posada amb les persones, no? També, encara que sigui així com ingenu i tot plegat, que hi ha el moment aquest que es parla sobretot de la identitat, no? de qui som, i amb això s'arriba i baixa en aquest nivell també més una mica dels sentiments personals, més enllà entenent això que dius, no? D'aquesta part política pot ser més discutible. Clar, ell m'imagino que treballa molt també amb aquest crit. Hi ha una frase també que diu que només a partir dels afectes o alguna cosa així ens podem curar i ens podem sanar, i em sembla molt interessant això que dius de potser el 2017, no? que es va estrenar, com veuríem també aquesta obra. No? Sí, clar, sobretot perquè l'obra comença de manera molt optimista i molt romàntica, pensant que l'amor ho pot tot. Exacte. I que llavors les diferències entre jueus i àrabs no seran cap problema perquè estan junts. I a poc, segons va avançant, vas veient el pes de l'herència, fins i tot, encara que l'herència sigui impugnada per dos joves, és a dir, que ja no arrosseguen tot el pes de la tradició dels seus pares i els seus avis, que tenen una visió suposadament més racional des de la ciència genètica i de la ciència política. Exacte. I tot i així es veuen enxampats en tot aquest debat. Doncs sí, a més hi va haver, recordar també, ho explicava en algun lloc, llegia que hi va haver casos reals també, molts casos de parelles mixtes que suïcidaven i doncs sí, tota una història molt interessant al darrere també, i molt interessant serà la conversa. No, això no és cap spoiler. Això passava a la realitat, això dels suïcidis, això va ser uns casos i que Romeu i Julieta, suïcidis, i ja m'esteu explicant. No, això passava, això van ser casos reals que que realment doncs, impressionen molt, i serà molt interessant aquesta conversa que hi ha el 8 d'octubre entre Moawad i Oriol Brogi, moderada per Laura Serra al CCCB, i segur que estarà molt bé veure què expliquen. Sí. Passem ara, anava a dir, estàvem parlant de Tots ocells, dèiem Romeu i Julieta, i a la crítica anava a dir un canvi radical, però potser no tant, perquè justament el Gabriel a la crítica de Tots ocells deia podia ser un Romeu i Julieta orientalitzat, o si es vol, un Mar i Cel actualitzat, i és que totes aquestes obres efectivament tenen en comú que hi ha aquests amors prohibits entre dos membres de grups enfrontats. Justament, Alba, tu vols parlar d'aquest fenomen de Mar i Cel, que torna a ser, parlant de reposicions, aquesta és la superreposició, podem dir, perquè s'ha reposat tantes vegades que torna a ser un exitàs de públic. Alba, què t'ha semblat aquest nou muntatge amb Alexia Pasqual fent de Blanca, Jordi Garret en el paper de Said? És la quarta vegada que es reposa i és fort que continuï generant aquesta expectativa, que això que en els primers dies ja es van vendre un munt d'entrades, i continuen venent-se, i de fet està pràcticament tot esgotat de moment les funcions que tenen a la venda. És veritat que han anat ampliant. És veritat, si algú ens escolta i diu, ja m'ho pensaré, que no s'ho pensi, perquè es pot quedar sense entrades. Ara miràvem, al desembre hi ha com quatre forats, i de cara al gener, és a dir, que s'ha d'anar allà. Però que si no hi anem, vull dir, que no passa res, en el sentit, no perquè no sigui un bon muntatge, que ho és, sinó perquè al final és el que dèiem, no? Que últimament hi ha aquesta cosa de l'ansietat que tenim tots d'haver d'anar a buscar, d'haver de planificar què és el que faràs de tant de temps vista, tenint entrades, corre, d'estar pendent de què surt a la venda, què no surt a la venda, que hi ha moltes propostes culturals i que si podem anar perfecte i ho passareu bé, però que si no passa res, que no hi hagi ansietat, que no hi hagi FOMO, hi ha moltes propostes culturals a la cartellera que es poden veure també, i deixem d'aquesta tendència d'anar tots com bojos d'haver de planificar amb tanta antelació, no? Ara, si la vols veure, sí. Si la vols veure, sí, clar. Has de córrer. Tu hi vas anar amb els joves periodistes culturals de Recomana? Jo hi vaig anar a l'assaig general amb uns joves sempre que vinc en aquest podcast acabo parlant d'això, però és que és veritat, no ho faig aposta. Però sí, vam anar-hi com a Premi Cultural. Joves Periodistes Culturals és aquesta iniciativa de Recomana d'acostar les arts escèniques a joves dels instituts a través d'un concurs, a través dels instituts i a través d'un concurs de textos periodístics, i on el premi és aquesta experiència cultural de poder anar al teatre, poder parlar amb algú de la companyia, de poder anar una mica més a més. En aquest cas vam poder veure una mica l'exposició que hi ha muntada, que és petita d'espai però molt completa, hi ha un munt de
d'elements, per veure tot hauries d'estar-hi molta estona. I és una exposició sobre els 50 anys de Dagó i Dagom, amb un munt de material de figurins, de vestuari, dels premis que han guanyat, de trets, un munt de material. A més, vam tenir una petita introducció de la Montse Amenós, que és la responsable d'escenografia i vestuari de la proposta, i per tant va ser molt interessant veure això, no? Però al final és un museu encabit en miniatura a la part de dalt del... Bueno, de fet s'estén per tot el teatre, però la majoria està com a la part de dalt del Teatre Victòria, i va ser interessant aquesta part. I com va anar aquesta experiència amb aquests periodistes joves, aquests joves periodistes culturals, molts d'ells segurament no haurien vist... El primer, evidentment, no haurien ni nascut, però no sé si alguns havien vist alguna obra Alguns havien vist l'última, la del 2014, però clar, eren nens, no? I de cop veure-ho de nou, doncs, bueno... De fet, sí que s'ha de dir que el muntatge, com a nova versió, jo no diria que és una nova versió, és veritat que tots els actors i actrius són nous, però jo crec que és exactament... O sigui, jo crec que té molt poques diferències, per no dir-ne cap. És la mateixa coreografia, la mateixa posada en escena, el mateix vestuari, el mateix tot, absolutament. I, de fet, inclús continua havent-hi actors que interpreten àrabs i que estan pintats amb la pell enfosquida, o sigui, blackface, i, de fet, no ho diré jo, citaré un tuit que m'he trobat, era una idea que jo pensava uns dies, i avui he trobat un tuit de Mohamed El Amrani, que és un activista social i comunicador, que diu: «Soc vingut a ser impopular. Maricel és una meravella del nostre teatre. Ara bé, que una obra que parla sobre la relació entre Orient i Occident no tingui cap actor racialitzat en el context de diversitat actual a Catalunya i amb un lleuger blackface és delirant». No ho dic jo, ho diu ell, i estic completament d'acord. 100% d'acord. I ja hagués estat bonic, no?, que ja que fem una nova versió, que s'hagués buscat un planter d'actors i actrius racialitzats, o com a mínim que n'haguessin alguns, i sé que quan passa aquestes coses moltes vegades des de les productores es diu que no n'han trobat prous. És veritat que Maricel fa càstings, cosa que moltes altres no fan, i això també és d'agrair, però bueno, també quina és la voluntat que hi ha, i d'acord que no és un problema, que no és una responsabilitat única i exclusiva d'una producció, que evidentment hi ha un treball de fons que té a veure amb tota la societat, no?, d'aquest problema de la racialització, però bueno, al final, si ets una de les productores més importants de Catalunya, doncs potser una miqueta de responsabilitat sí que hi tens, o una miqueta sí que hi pots col·laborar, pots decidir col·laborar en això, pots decidir que això no va amb tu i continuar la corrent, no? I aquí l'exemple contrari el trobaríem amb Tots ocells, no?, amb que deies, amb aquesta actriu que realment destaca tant la Míriam, i que si no fos una actriu racialitzada doncs perdria molt sentit. Sí, també, no? té orígens, crec que per la part del seu pare, però sí, estic totalment d'acord amb l'Alba, és a dir, hauria sigut un comiat perfecte que l'última versió de Dagó i Dagom de Maricel tingués com a novetat que per primera vegada a Catalunya tinguéssim actors i actrius racialitzats, sobretot perquè, com tu deies, moltes vegades es posa l'excusa de que no tenien prou nivell, que això s'ha arribat a dir fins i tot en sobretítols. Però és que el nivell moltes vegades en la interpretació ve de l'experiència. Si tu no pots fer molts espectacles, és molt difícil que arribis a aquest nivell. Però al mateix temps és cada vegada menys versemblant, perquè a poc a poc sí que anem veient actors que no són blancs i que tenen un molt bon nivell. Llavors, a mi em crea dubtes i crec que és una molt bona observació. Sí, i això és bé que hi va haver com polèmica, fa temps recordeu també el llibre, i també això semblava que això no havia de passar més, no? Però continua passant i continua molt arrelat i s'ha de continuar dient, no? I a vegades sembla que quan dius és com, ja tornem a estar amb el mateix, pesada, no sé què, però és que s'ha de continuar dient perquè continua passant, és que no ho tenim superat. I l'obra, com funciona? Continua funcionant l'obra? Sí, continua funcionant perquè al final, i a més funciona per totes les edats, tant si l'has vist com si és la primera vegada, perquè al final són músiques que tots coneixem, són músiques espectaculars, la posada en escena és impressionant, vull dir, a nivell, sobretot, crec que sent l'última versió que van incorporar, que en aquesta es manté tota la part audiovisual, que és, sí, com a nivell del fons, no, del cel estrellat, de tal, a vegades entre el moviment del vaixell i el fons, a vegades hi ha moments que sembla que realment hi hagi mar, o sigui, que realment s'estigui movent l'escenari, i realment és impressionant, no?, el que s'aconsegueix. A més, hi ha un munt de salts temporals i a nivell d'escenografia molt ràpidament es construeix tot un mercat àrab, es construeix un munt de coses, tots records, vull dir que realment és un muntatge molt gran, molt bonic, molt emocionant per moltes edats, amb una música meravellosa. Em falta aquest component social, que el té el missatge, perquè al final és aquesta cosa de ens hem de voler tots, no ens maten per ser diferents, el mar que s'ha convertit en una losa de pedra, vull dir que és un cementiri, ressona totalment el missatge, però la forma no acaba de ressonar. Sí, el càsting podries dir que contradiu el missatge. Exacte. Molt bé, doncs gràcies, Alba, i anem ara a parlar d'una altra obra que tu també has vist i que és la que ha triat el Martí Figueres, que és
Com cantar sobreviviré sense que m'exploti un pulmó, de Dana Carbonell i la Raquel Camón. Què us ha semblat, Martí? Bé, és una bona proposta, crec jo. És una història de superació, però no és excessivament dramàtica ni és autocomplaent. És la història de la Moumna. És una noia que un bon dia ingressa a l'hospital després d'unes febrades i que després de molts toms és diagnosticada de sarcoïdosi pulmonar, una malaltia pulmonar que és bastant greu i que és crònica, que t'acompanya tota la vida. Que d'entrada el títol, clar, podia despistar, però clar, hi ha aquesta relació amb la malaltia pulmonar. Exacte. De com cantar sobreviviré sense que m'exploti un pulmó. És un títol que té una resolució al final, val? I és un títol spoiler, directament, no passa res, val? Però no és el més important. Al final, el més important és el testimoni de la Moumna, de com explicar tot el que està vivint a través d'aquesta malaltia. I quin to té l'obra? El to és... bascula entre lo còmic i lo dramàtic. És un to vitalista. Per sobre de tot, estic aquí, he pujat a l'escenari i estic explicant la meva història, per tant, no vull carregar el gran drama, perquè per mi estar aquí ja és com una victòria, no? Ja és un acte de superació, no diguéssim, perquè això és el que anava a dir, la clau d'aquesta proposta és que una de les 3 actrius és la Moumna, que per cert no es diu Moumna. Vull dir, si veieu el nom de les 3 actrius, no hi ha cap actriu de les 3 actrius que es digui Moumna. Llavors, la gràcia és que tu, durant tota l'obra, tu vas seguint la història de la Moumna, que es van alternant aquestes 3 actrius, perquè les 3 actrius diuen que són la Moumna i que potser no acabaran la funció, perquè tenen aquesta malaltia, val? Llavors et van explicant la història. I tu, mentre va succeint tot, van passant una sèrie de coses, tot el periple de l'hospital, si li donen uns diagnòstics, després li diuen que és sarcoïdosi pulmonar, hi ha un moment absolutament dramàtic, una prova que li fan que està, a més, escènicament està molt ben resolt, crec jo. Mentre passa tot això, tu et vas preguntant, qui és d'aquestes 3 la que realment està afectada de sarcoïdosi pulmonar? És fàcil, no ho direm, lògicament, no? I també crec que la mateixa actriu ha fet entrevistes i tot explicant la seva història, vull dir que es pot saber, però jo prefereixo no dir-ho per guardar una mica... A jugar amb això també, no? Exacte, a jugar absolutament amb això. I això és interessant perquè llavors al punt final, quan es desvetlla, tu ja has fet una mica de viatge a través de tota la història, de tot el patiment d'aquesta noia, i t'han donat una sèrie d'inputs per reflexionar sobre si arribarà a ella, si es pot quedar embarassada, moltes històries, no? Llavors, tu ja has agafat una certa empatia amb aquest personatge, lògicament, però llavors quan es descobreix quina és encara més potent, val? Perquè llavors la noia sí que és molt més transparent. Llavors et diu, avui em trobo bé... El punt aquest de veritat, no? Exacte, és absolutament veritat. Trenquem la ficció i ara et parlo. Ara és absolutament veritat. Llavors té aquest final absolutament catàrtic, que ja us podeu imaginar com acaba. No ho explicarem. Alba, què t'ha semblat? Sí, està molt bé. Jo també coincideixo amb això, que és molt bonic com aquest interrogant que al final es resol, no? Al final em sembla que és el millor de l'espectacle, i a mi em recorda una mica en la línia allò. És bonic quan un teatre té aquesta programació que va una mica en la línia uns dels altres, allò de si t'ha agradat això podràs veure allò. Em recorda una mica l'espectacle de la Leopolda Olda,
de la Clara Moraleda, que va presentar també el Maldà, que de fet vaig parlar-ne aquí en un podcast la Déu sobre... Jane. El què, perdona? A la Déu Jane. Sí, exacte, Déu Jane, que sobre que ella li havien estirpat el pit i també explicava la seva història, sí, la seva història real, i és una mica en aquesta cosa d'explicar, fer allò el teatre social, explicar una realitat, fer visible una realitat, i alhora una cosa que podria ser tràgica, doncs fer-la d'una forma amable i que entres i que riguis i poder fer broma d'això, no? I poder parlar-ne amb naturalitat, que també és important. Sí, jo arrel d'això que comentes, precisament, també vaig pensar en un altre muntatge que és boira en les orelles, També vaig pensar, també. Que també és del Maldà, també és el mateix, és posar en escena un actor amb una disfunció, val? I amb una història personal, i que l'expliqui, no? Vull dir, això és que seria verbatim, no?, en certa manera. Aquesta autoficció de... No, verbatim llavors, no, ostres, és que aquí tinc com una mica de lío i volia engegar un debat. O sigui, això podria ser autoficció? Parlaríem d'una mica de verbatim, de teatre documental, de què parlem? No, o sigui, verbatim és anar dient en directe allò que tu vas escoltant, l'entrevista que tu has fet amb una persona amb el mateix to i amb les mateixes... Exactament, paraula per paraula el que diu, no és verbatim. Suposo que sí que seria autoficció. Clar, sempre en autoficció hi ha la cosa aquesta de fins a quin punt és ficció i fins a quin punt és realitat, no? En aquest sempre hi ha una part ficcionada, però sí, jo ho incorporaria entre l'autoficció, crec que sí. Però verbatim no era també que quan es puja o sigui, quan l'actor és el protagonista el que realment ha viscut aquesta història? Normalment no, de fet, Jauria és verbatim. Jauria és verbatim pur i dur. Perquè és exactament les mateixes paraules, del judici. Sí. Verbatim és paraula per paraula, vull dir, és el teatre documental que és literalment documental, perquè agafa com a guió un document que posa en escena. Sí, ara tenia un guió al cap, vale. I bueno, em sembla també una proposta també molt dinàmica, jo crec que Sí que a mi em va faltar una mica que s'expliqués una mica més sobre la malaltia, perquè al final és una malaltia rara, és una malaltia molt desconeguda. Juguen, precisament, no direm com, però juguen a que és una cosa que li toca a molt poques persones, que és una loteria que et toca, i està aquí pot leer, però sí que vaig trobar una mica més a faltar aquesta part divulgativa, que d'acord, que és un espectacle que es basa molt en la seva experiència personal, però sí que em faltava una mica saber què és exactament aquesta malaltia, què implica viure amb aquesta malaltia. Penso que es fa pocs detalls s'explica d'això. Va faltar aquesta part de donar a conèixer realment aquesta malaltia, per posar-li algun pero. A mi no em va acabar de convèncer la part aquesta de la loteria, diguéssim. Jo crec que alenteix. És l'únic però que li trobo a l'espectacle. Una mica llarga, potser aquella escena, no? Els que l'hagueu vist ja sabreu de què parlem. Doncs aquesta és l'obra que ens ha portat el Martí, Com cantar Sobreviviré sense que m'exploti un pulmó, al Maldà. I ens volies fer un comentari també, Martí, d'una altra obra, una obra que has vist al FIT i que arribarà al desembre al Tantarantana. Exacte. A veure si la dic. És un títol llarg, hem de dir, perquè el Com cantar Sobreviviré és llarg, però aquest també, Oveja perdida, ven sobre mis hombros que hoy no solo... Digue-ho tu, perquè... Oveja perdida, ven sobre mis hombros que hoy no solo tu pastor soy, sino tu pasto también. Molt bé. Allò que vas a veure avui... Els llargs donaria per un altre programa, Si preguntes què vas a veure avui, doncs has d'estar per una estona. No. És una bona proposta de Xaman Producciones, que això que vaig veure en el FIT de Tarragona. És una companyia de La Rioja i és una obra... tanca un grup de... són 4 actors, vale? Llavors representa que són 4 persones que treballen en una empresa tecnològica d'aquestes grans, val? I és una crítica al funcionament i a les relacions socials que s'estableixen en aquest tipus d'empreses. A partir d'aquí, la història no hi ha massa història, és tot un flux de diàlegs i la dramatúrgia és molt interessant perquè precisament juga a repetir, o sigui, crea bucles. Val? Llavors tu
vas veient un diàleg que els va seguint, tal, i com té poc sentit, però bueno, i acabes entrant, i de cop i volta pues, reinicia, i va agafant variacions i tot plegat. El muntatge té moltes ganes de saber com ho faran al Tantarantana, perquè és un muntatge que és, o sigui, tu us imagineu un cubicle, absolutament obert, no hi ha cap tipus de parets, i en el qual el públic estàvem al redador. La companyia pretenia, no se'n van sortir en aquell cas, de que el públic pogués anar recorrent al redador d'aquest cubicle. Sí, que la gent anés caminant. Exacte. Al voltant d'aquí anés donant voltes. Exacte, anant agafant diverses perspectives, sí. Per veure les variacions, el ritme, les connexions que s'estableixen entre els actors, tot plegat. I jo crec que és, no sé, que és una proposta molt... A mi em va agradar molt, em va flipar bastant i crec que tinc molta curiositat per veure com ho faran al Tantarantana. Referències per mi podrien ser Black Mirror, per exemple, perquè tot el tecnològic i Black aquestes Mirror distopies. també. Sí, i també Black Mirror sempre utilitza molt aquestes coses que ara repetim, aquestes coses rares, fragmentades, no? Doncs en prenem nota, també. Això al desembre al Tantarantana. Oveja perdida ven sobre mis hombros, que hoy no solo tu pastor soy, sino tu pasto también. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I ens anem practicant, tenim temps per practicar fins al desembre. Sembla que algú ha tingut la genial idea de celebrar un any de rècords de públic als teatres de Catalunya amb una rebequeria. Clar que sí! Molt bé el públic! Èxit de taquilla! Però el teatre està pitjor que mai, perquè els de sempre fan nosa. Enguany, la Gala de Catalunya aixeca el taló, que ja no se n'amaga d'anomenar-se la Gala de Detka i prou, s'ha descentralitzat a Sant Cugat del Vallès. Gairebé només per permetre's el luxe de ranciejar en tota la resta d'aspectes. Jo, que sóc tan vella que m'he convertit en vampira, m'atreveixo a afirmar que les úniques persones que encara combreguen amb el discurs de la gala d'enguany són les que ho han escrit i produït. Aquesta gala és el moment de l'any en què el teatre té més presència mediàtica, però el rèdit el treuen justament els que l'han escrit i produït, i màxim alguna proposta que no és ni en català. Va, home, va! En lloc de queixar-se de que la gent d'ara tot ho fa pitjor que abans, en lloc d'idolatrar, premiar, homenatjar i donar focus a algú que fa dècades va fer alguna cosa bé, celebrem que no estamos tan mal si 3 milions de persones o una servidora 3 milions de vegades hem decidit anar al teatre. Catalunya, espolsa una mica la caspa del teu taló. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres, us deixem que aneu al teatre i ens veiem a la propera. Ja sabeu que teniu sempre les portes d'aquí obertes i Gabriel, també que et trobarem a faltar les crítiques de Recomana. Sí, has posat un... Aquest any no faré crítica, però mira, estava pensant que amb totes les reposicions que hi ha, si republico les meves ressenyes de l'any passat, semblarà que continuo actiu. Doncs t'esperarem aquí al podcast i rellegirem exacte les que has anat fent. I això, fins aquí els tres cítrics. Gràcies a tots tres. Moltes gràcies. I com sempre us animem a entrar al web de recomana.cat i seguir les xarxes de Recomana on podeu trobar les crítiques i tot el resta d'informació. Fins la propera, que vagi bé. Adéu.